Desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant. Les primeres persianes s'obren feixugues badallant. Rere el vidre entelat, el cafeter assegura que no era penal i es desfà la conversa, igual que el sucre del tallat. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Bon dia, ningú ha demanat però fa un gran dia. Damunt els caps un sol Silenci, home, silenci! Ara que estava sonant de conya, què passa? Que molestem els clients, podem tocar més fluix. Molestau a tothom. Aquest podria ser el nostre lema. Cop de rock, una banda que molesta a tothom. En Roc ha de venir a servir taules. Aquesta nit toquem i farem el ridícul. Ja estàu acostumats. Tios, que els temes no surten sols. S'han d'assajar, eh? Doncs suspenem. Fotem un disc de Nirvana i encara ens ho agrairan. Que no, nois, l'actuació d'aquesta nit és molt important, encara que no cobrem. Qui sap, potser aquesta nit ens ve a veure un famós productor i ens contracta per la seva discogràfica. Potser aposta per nosaltres i ens paga el primer disc i d'aquest disc n'acabem venent 10 milions de còpies. Però si a Catalunya som 6 milions. És igual, doncs cada català se'n compra 2. Segueix, Núria. És guapo escoltar-te. Quins són els projectes d'aquesta nova formació que està batent tots els rècords de ventes als països catalans aquest 1992? Bé, estem preparant una gira per tot el país, de la qual gravarem una altra LP, i com que fins ara hem abarrotat tots els pavellons on hem tocat i milers de fans han quedat fora, ens hem proposat de fer una sèrie especial de concerts pel Palau Sant Jordi. Ei, quan dius tot el país, a què et refereixes? A Catalunya o a Espanya? No, perquè jo, si estàs parlant d'Espanya, has de saber que no penso actuar en castellà. Però si tu toques la bateria. Sí, però la toco en català. De moment la toques com el timbaler del Bruc. Au, Roc, a la feina. No. Un moment, Luart. Escolta, què et sembla si vinc jo a servir les taules, eh? En Roc necessita assajar i jo ja em sé els cors. Ets massa bona nena. Aquests impresentables s'aprofiten de tu. Ja m'ho pagaran quan siguin famosos. Tia, ets l'hòstia. Nens! El meu món es diu Núria. Anem de festa aquesta nit. Vull que me'n vegin tots els meus amics. Amb tu tinc ganes de fer el boig. Núria, llavis de menta, peus petits. Vull fer-te riure, vull tastar els teus pits. Vine i despentina'm, besa'm o assassina'm. Res més vols que esmicolar-me lentament entre els teus dits. Ens veiem aquesta nit. Posa't guapo, eh? Més guapo. No és fantàstica? Sí que ho és, i està com un tren. En Roc, recordo que el mes passat la fantàstica va ser la Noemí i abans de l'estiu la Rosa, eh? I entremig la fantàstica va ser aquella holandesa, que com es deia? Tipi. I després va venir la sevillana. La Rocío. I la italiana. Roberta. Sembla l'ONU, tio, eh? Dius, he fet molt el burro en aquesta vida, però la Núria és diferent. Amb ella vaig en sèrio, us ho juro. Tio, et veig molt penjat. Massa, i això no pot ser bo. Les ties ho espatllen tot. Tira, Ramon.